Avui arriba als cinemes la segona entrega d'Avatar, que l'any 2009 es va convertir en la pel·lícula més taquillera de la història. I com sona el seu batec? Es titula Avatar, el sentit de l'aigua, i a diferència de la primera, aquesta seqüela sí que ha arribat als cinemes en català. Aquesta tarda s'ha fet una estrena especial de la versió catalana al Cine Sa Diagonal, amb la presència de la consellera de Cultura, per animar els espectadors a veure-la en català. El Departament de Cultura ha invertit un ajut de 60.000 euros en el doblatge. La versió catalana es podrà veure en una quarantena de cinemes, tot i que només 11 oferiran la projecció 3D, com el Cinema Arenas, de Barcelona. Per nosaltres era molt important, sabent que aquesta segona Avatar 2 segurament seria una de les pel·lícules que més espectadors tindria aquest any. Era importantíssim que es fes en català també. És cert que el que hem prioritzat sobretot és que es pugui veure a tot el territori, i el que sí que sabem és que hi ha totes les sales i que hi ha també la dispersió en 3D també està en tot el territori de Catalunya, i per tant hem prioritzat que la gent tingui sales a prop per veure-ho. La gran estrena és Avatar 2, però la cartellera de cinema i plataformes arriba aquesta setmana carregada de moltes pel·lícules premiades en grans festivals. James Cameron ens torna a submergir, mai millor dit, a la lluna Pandora amb una experiència audiovisual encara més Potent. La segona part d'Avatar redobla l'experiència immersiva, només possible a les sales, desplegant artilleria tecnològica a manta, però que deixa el guió en segon pla. Tot un prodigi visual de 3 hores, en 3D i en versió doblada al català.